I si vols cantar, i si vols ballar, i si vols cantar, i si vols ballar. No vull que visquis aquesta vida com l'he hagut de viure jo. Vetllem per promocionar la llengua, la cultura i la identitat nacional. Que m'hi he hagut de creure jo. No vull que sentis la revolta. Volem ser l'altaveu de les reivindicacions de la ciutadania. No vull que paguis amb diners com hi he hagut de pagar. Escoltem i potenciem les entitats com a veritable motor que dinamitzen la vida social de Blanes. Que beguis cafè, vull que beguis el que vulguis, ben si pot ser, no vull que beguis tant. Apostem per la democràcia participativa. Vull que beguis el que vulguis, ben si pot ser, i si vols cantar, queda't amb mi. Defensem el territori i el medi ambient. Si vols ballar, queda't amb mi, també. I si vols cantar, queda't amb mi, per fer Treballem per un Blanes integrador i socialment solidari. també. No vull que ploris per coses tristes,